problema més? M'acaben d'informar que hi ha una xica que està un poc descontenta amb Pomelo. Bueno, anem a preguntar-li a veure què passa. No, així està Maria Morió, una coneguda per a tots nosaltres. Maria, a veure, què et passa? Per què estàs descontenta amb Pomelo? Estàs indignada? Pues sí, perquè jo vos vaig dir que si volíeu que xillara més, m'heu ficat en càmera lenta. Xilla més, porta xilla més, porta xilla més. Per partir a les xulles. Dir que Pomelo sols fa que traure els meus vídeos roïns, que si no devia traure. Que no engrades, que no engrades. I la meva cara és super de prop i super fea, em mogo jo ahí del granell. Humillant. Pomelo està mal, Pomelo està mal. Pomelo està mal. Pomelo està mal. Pomelo està mal. Ai, Dios. ¡Pomelo! Fuera! Vinga, Pomelo. Que de morendó en pelo. De totes maneres no me val una miqueta d'humor. Algun problema més?